Aquí vaig començar l'any 1968. Al principi, molt poques hores de classe. Es feia formació professional. Parlàvem en català, explicàvem en català. Hi havia un curs que només hi havia 2 alumnes. Sant Josep, col·legi de l'Ametlla. Berga, el col·legi que encara és de les Vedrunes, a l'Institut Lluís de Peguera, Manresa. L'Escola de Terrassa. No hi havia baixa de maternitat, que trien una cosa que els agradi més. L'invent de la màquina de rentar. Per tant, Sant Josep. Hi ha moltes més eines ara. Ai, tu ja saps el meu hobby. De les 2 coses vaig ser jo al començament. I sobretot l'escriure a mà, amb la Núria Terré, Fina Vendrell, Pere Pujols. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Vedruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes al primer capítol de la segona temporada del nostre podcast, on coneixerem una mica més una dona pionera de casa nostra amb el motiu de la celebració del 8 de març. Ella és la Maria Dolors Vidal Riera, una navassenca que ha dedicat gran part de la seva vida a l'educació del poble i que va ser la primera dona en treballar com a docent al centre que avui coneixem com a Vedruna EDN Navàs. En aquell temps es deia Escola Tecnoprofessional Diocesana i que col·loquialment es coneix com a El Casal. A més, és la meva àvia. Bon dia, com estàs? Molt bé, molt contenta de ser aquí. T'agrada aquesta sala? Sí, tant. He quedat sorpresa. Això és un plató de televisió, pràcticament. Recordes què hi havia quan hi treballaves aquí? Mira, aquí concretament no hi havia entrat mai. Em sembla que era un despatx antic, tancat. Jo feia classe en una aula que hi ha aquí, abans d'entrar aquí a la dreta, al principi, i aquest despatx no s'utilitzava. Els despatxos eren al final de tot del passadís, on encara són ara. Doncs si et sembla bé, comencem amb algunes preguntes que t'hem preparat. A quin any vas començar a treballar aquí? Aquí vaig començar l'any 1968. Va ser la teva primera feina? Fora de casa sí, diguéssim. Jo treballava a casa, el meu pare era constructor d'obres, tenia gent llogada i llavors jo l'ajudava al despatx, les feines de secretaria. Et van venir a buscar o vas ser tu mateixa la que buscaves feina? No buscava feina. El director que llavors hi havia aquí, el senyor Lluís Badia, un dia em va trucar que el vingués a veure i em va oferir si volia fer al principi molt poques hores de classe amb els nois d'aquí i va semblar bé, ho vaig provar i em va agradar molt. Hem dit que no vas ser la primera treballadora dona, però sí la primera professora. Sí. Les altres dones que treballaven al centre, què exercien? Doncs hi havia alguna noia a les oficines, hi havia unes dones que feien la neteja i quan van posar el menjador n'hi havia a la cuina i al menjador. Però de mestra, de professora, de moment era només jo. En pots explicar quines etapes educatives hi havia al centre i quines matèries imparties? Bé, els programes educatius han anat canviant molt. En aquell moment aquí només es feia formació professional. Hi havia 2 graus. El primer que es deia oficialia, que durava 3 anys, i començaven a 13 o 14 anys. I el segon es deia maestria i tenia 2 anys. I feien especialitats, al principi no gaires, electricitat, mecànica, tèxtil. I jo doncs feia coses de ciències naturals, matemàtiques, física, química. Les classes les fèieu en català? Sí, en aquella època érem tots catalanoparlants, tant els professors com els alumnes. I parlàvem en català, explicàvem en català, però els llibres eren tots en castellà en aquella època. I llavors fèiem una mena de barreja. Explicàvem en català, però quan havíem de dir coses que els alumnes havien d'aprendre directament del llibre, ho
ho dèiem en castellà tal com ho deia el llibre, perquè els exàmens havien de ser en castellà. Com et senties envoltada de tants homes? Bé, em van tractar molt bé des del principi, m'ho van posar fàcil i em vaig adaptar molt aviat. El teu salari era el mateix que el dels homes? Sí, igual. I a les classes tenies nois i noies d'alumnes? Al principi no. Bé, el temps que vaig ser aquí, que hi vaig ser 5 anys, només hi havia nois. I em sembla que va ser l'últim curs que van començar 2 noies. Hi va haver un curs que només hi havia 2 alumnes, la Pilar Serra i la Magda Vilà, les recordo molt bé. Després ja es van ampliant. Si ens permets, canviarem una mica les preguntes per demanar-te algunes coses més personals. Molt bé. On i quan vas estudiar? Ui, he passat per molts col·legis. A la primera escola que vaig anar, jo ja vaig néixer aquí a Navàs, vaig anar al Sant Josep, que hi havia les Carmelites Missioneres. Després vaig anar uns anys al col·legi de l'Ametlla de Marola, que hi havia les germanes dominiques. Després, 9 cap a 10 anys, vaig estar internada a Berga, al col·legi que encara és de les Vedrunes. Allà vaig començar el batxillerat. Llavors hi havia 2 batxillerats, l'elemental, que era de 4 anys, que el vaig fer a Berga. I ens anàvem a examinar a l'Institut Lluís de Peguera a Manresa. I el superior, que era de 2 anys, ja el vaig fer directament a l'Institut de Manresa. I després els estudis universitaris els vaig fer a l'Escola de Terrassa. Del principi ens preparaven aquí, a l'escola aquesta professional, i ens anàvem a examinar a l'Escola Universitària de Terrassa. I allà vaig acabar els estudis d'enginyeria tècnica de química. Éreu moltes noies estudiant? Amb les carreres tècniques i de ciències no gaires. Amb les més humanístiques n'hi havia més. Hi havia moltes noies quan volien estudiar de per aquí que solien fer magisteri per fer de mestres. Quan vas decidir que et volies dedicar al món de l'educació? Jo no havia pensat mai que em dedicaria a l'educació. M'agradava molt la química, vaig fer la carrera de química, llavors a casa meva em havien de menester pel despatx del meu pare i treballava allà. I llavors quan el senyor Badia em va proposar de venir aquí, doncs em va agradar molt. Vaig descobrir la meva vocació d'ensenyament i mira, fins que em vaig jubilar. Després del teu pas pel casal vas començar a treballar a primària, al Col·legi Sant Josep, on hi vas treballar durant molts anys. Sí. Allà ja hi havia noies treballant? Sí, al principi només hi havia dones. Algunes germanes carmelites que feien classe i algunes noies seglars com jo, i van anar incorporant algun noi, al principi molt pocs. Hi havia hagut un professor d'anglès, el senyor Biosca, em sembla que es deia, que venia de Sant Padó, hi havia el Pere Pujols, que era d'aquí Navàs, Josep Maria Fontanet, que era de l'Ametlla, l'Andreu Plasència, que feia educació física, eren gairebé els únics. Després ja es va anar. Però vaja, a primària continua havent-hi una majoria de dones. Sabem que vas tenir 2 fills. Quants dies de baixa de maternitat us donaven? No hi havia baixa de maternitat. Mira, quan va néixer el teu pare, el Marc, va néixer el 31 d'agost. I jo em vaig començar a treballar el 15 de setembre, quan començava el curs. Mira, quan et trobaves bé, et podies incorporar, doncs ja anaves a treballar. Jo tenia la sort que treballava mitja jornada llavors, i quan deixava les criatures se'n feia càrrec la meva mare. I ara, per anar acabant, ens agradaria demanar-te algun consell. Pots donar algun consell a les noies d'avui en dia? Consell d'ensenyament, que estudiïn, sobretot, que aprofitin el temps, que mirin de preparar tan bé com puguin la primària, la secundària, i després, quan ja poden triar una carrera o bé un grau, que triïn una cosa que els agradi més. Quan fas una cosa que t'agrada, a part de que t'ho passes bé, et surten bons resultats, segur. Tothom serveix per alguna cosa.
Quines creus que són les coses que has vist canviar més? Ui, ha canviat molt tot en aquests anys. Mira aquesta sala mateix, tota aquesta tècnica que hi ha aquí, això llavors no existia. I de cara a les dones, ja que estem celebrant el Dia de la Dona, per mi un fet molt important per les dones, que sempre bàsicament ens hem encarregat de les feines de casa, va ser l'invent de la màquina de rentar. Ara ho trobeu una cosa quotidiana, molt normal, però penseu que abans totes les dones rentaven a mà. Quan jo era joveneta, a cada casa hi havia un safareig i totes les dones rentaven la roba a mà al safareig i a l'hivern amb aigua molt freda. La màquina de rentar va ser un canvi extraordinari. Si poguessis tornar enrere en el temps, et tornaries a dedicar a l'educació? Sí, després de l'experiència, i tant. I actualment encara estàs donant classes? Oficialment ja no, ja fa molts anys que em vaig jubilar. Però ara soc voluntària de Càritas i un dia a la setmana faig classe de català amb persones nouvingudes. Sobretot he tingut dones marroquines, sud-americanes, ara en tinc una que ha vingut de Síria, diferents persones. Si et sembla, seguirem amb un test de preguntes que has d'intentar contestar el més ràpid possible. EDN o Sant Josep? Home, m'estimo molt les dues escoles. Jo aquí vaig començar i tinc un fill que hi fa de professor, però vaja, aquí hi vaig treballar 5 anys i al Sant Josep n'hi vaig treballar 40. Per tant, Sant Josep. Llengües o ciències? Ciències. Laboratori o aula? Laboratori. Ensenyament als anys 80 o als 2000? Amb el 2000 hi ha moltes més eines ara. Exàmens o treballs? Tot combinat. Una cosa sola no em sembla bé. Cosir o llegir? Ai, tu ja saps el meu hobby, cosir. Fira de tardor o de primavera? Mira, totes dues les trobo molt semblants. Potser la de tardor, perquè és més de coses artístiques, artesania. Jo com a voluntària de Càritas també som una colla de voluntàries que cosim, fem manualitats i a les fires, tant a la de primavera com a la de tardor, i fem una parada per vendre el que fem per ajudar a Càritas. Ser de l'equip directiu o no ser-ho? Home, ser-ho. Al Sant Josep ho vaig ser durant molts anys. El certamen literari o els pastorets? Vaja, és que m'ho poseu difícil tot. Les dues coses vaig ser-hi jo al començament i les sento molt meves. Posem-hi un empat. Perfecte. Llibres o ordinadors? Llibres. Tot i que jo soc molt amant dels ordinadors, però penso que són unes bones eines per moltes coses, però em sap greu que facin perdre el gust per la lectura en paper i sobretot l'escriure a mà. Això penso que és molt important. I ara, per acabar, hauries de dir 3 companys o companyes de feina amb qui compartiries pis, aniries de viatge i organitzaries una festa. Excompanys o companyes de treball. Bé, compartiria pis amb la Núria Terré. Penso que ens avindríem. Aniries de viatge? De viatge amb la Fina Vendrell, que ha viatjat molt i que domina l'anglès, que no tindríem cap problema amb la llengua. I amb qui organitzaries una festa? Doncs potser amb el Pere Pujols, que és molt trempat, molt bon noi, aniria bé. Doncs ara sí, moltes gràcies per aquesta estona i fer possible aquesta entrevista. Esperem que més endavant ens tornis a venir a visitar per explicar-nos més coses tan interessants com les que ens has explicat avui. Felicitats per la teva feina feta. Moltes gràcies a tots els que heu preparat això i a tu, Clara, que ho has fet molt bé. Gràcies.